Salut informa. El sistema català de salut és líder. Líder en llistes d'espera. Líder en privatitzacions. Líder en precarietat dels treballadors i les... Ja estem amb el cuento de sempre. Aquí tothom es queixa, però ningú fa res. Bé, nosaltres sí que fem. Al Servei Català de Salut fem polítiques públiques 100% alineades amb l'ODS. L'operació Desmantellem la Salut. Sabem que necessitem construir nous equipaments, contractar més personal, donar-los temps per atendre pacients. Per què invertir en canviar la seva realitat si podem simplement canviar-li el nom? Els centres d'atenció primària ara es diran centres d'atenció precària. Vols veure el teu metge de capçalera? Espero que t'agradi la cita ràpida. I esperar. Esperar bastant. L'ODS també reforça el personal sanitari. Doncs hem creat cartells amb missatges de suport. Aguanta, crac! Doble torn, doble alegria. Amb l'ODS només fem les inversions realment necessàries. Hospitals nous per atendre més persones? Necessari. Metges i infermeres per treballar-hi? Necessari. Estocs infinits de pastilles antidepressives i ansiolítiques? Necessari. Oferir un seguiment proper i terapèutic? Nah. A la sanitat pública fem inversions intel·ligents. La dels 5.000 milions d'euros del pressupost públic que hem destinat a empreses privades. Sí, sí, privades. Privades. Ningú com l'empresa privada sap exprimar cada euro, cada contracte, cada jornada, cada persona. Que els convenis público-privats funcionen molt bé. I no ho dic perquè directius de CatSalut siguin també empresaris del sector. Mireu, les coses són així. És culpa meva? No. Sou vosaltres qui pagueu aquesta sanitat pública. Si no us agrada com estan les coses, canvieu-les. Generalitat de 7 milions i mig de flaus.